Quan el corrent passa per un conductor, es crea un camp magnètic al voltant seu. Quan un conductor està enrotllat al voltant d'un cilindre de material aïllant, produeix un camp magnètic molt més gran. En donar i tallar el corrent que arriba a la bobina, aquest efecte magnètic pot convertir-se en moviment mecànic i obrir o tancar un interruptor. Aquest és el principi que està darrere dels relés electromagnètics. Les bobines de fil conductor es poden muntar sobre un eix i col·locar dins d'un camp magnètic. En enviar corrent a través de la bobina, es crea al seu interior un camp magnètic que és atret pel camp magnètic exterior, i si el corrent es canvia amb precisió, aquest efecte es repeteix de forma constant per produir el moviment de rotació d'un motor elèctric.